D'entrada, moltes gràcies per a l'ADA, a la candidatura i a tota la gent que esteu aquí per venir a escoltar, venir a sentir i escoltar aquest acte. Jo seré molt breu, unes breus consideracions i després passareu a sentir a qui us interessa, que és l'Ada Colau, que és la que us parlarà d'aquest projecte de Barcelona, Barcelona en Comú. Suposo que us he dit bona nit ja, i si no, bones tardes, us ho dic ara. Bé, abans d'entrar en la qüestió i de fer les consideracions que m'agradaria fer-vos, a mi sembla que és precís que avui recordem que és 14 d'abril, que avui fa 84 anys... Avui fa 84 anys que, a través d'unes eleccions municipals celebrades el 12 d'abril, es va proclamar la Segona República. Em sembla que és important recordar aquest esdeveniment perquè allí, en aquell 12 d'abril i la República que es va proclamar, es va produir una autèntica ruptura democràtica, en què les forces republicanes van intentar, dic, imposar un projecte democràtic que donés per primera vegada drets d'absoluta igualtat a totes les classes populars. És a dir, que aquestes classes populars deixessin de ser, els membres d'aquestes classes populars, súbdits per passar a ser ciutadans, ciutadans de ple dret, drets polítics, drets socials, drets econòmics. No cal dir que els poders fàctics, aquest és un concepte que durant la transició s'utilitzava contínuament, els poders fàctics, aquells poders fàctics, l'Església, els grans propietaris agraris, l'oligarquia financera, l'oligarquia industrial, espanyola i catalana, no ho oblidem, que també a Catalunya, doncs els poders fàctics, els militars, van declarar la guerra des del primer moment a aquesta Segona República. Primer, una guerra en sentit figurat, a partir del mateix 1931, i després una guerra en sentit real. La prova d'aquesta guerra que van declarar immediata és que allò va ser una autèntica ruptura, que semblava que, evidentment, es produïa un canvi d'hegemonia. Malauradament, tots sabem com va acabar aquest canvi d'hegemonia i com va desembocar en la Guerra Civil i després en la llarga nit del franquisme, 40 anys de dictadura. Vosaltres, molts aquí els heu viscut, altres no, són molt joves, però jo he viscut doncs, durant tota l'etapa, pràcticament tota l'etapa de la dictadura. Bé, les eleccions municipals del proper mes de maig, si bé difícilment poden tenir el caràcter de ruptura que van tenir aquelles eleccions el 12 d'abril, sí que jo crec que han de permetre l'inici d'un procés que ha de portar a un canvi d'hegemonia política i social. Jo espero que sigui el primer pas que després obri el camí cap a unes eleccions autonòmiques, unes eleccions generals que permetin donar la volta a aquesta situació en la que ens trobem des de fa un grapat d'anys. En un article publicat al País el passat 12 de març, i titulat La ciutat olvidada, l'arquitecte Josep Maria Montaner, que ha estat un crític tenaç i incansable de la deriva de l'Ajuntament de Barcelona, deia en aquest article, a propòsit de l'abandonament dels barris del nord-oest de la ciutat per part de les autoritats municipals, deia, i cito textualment, és inadmissible que Barcelona se haya convertido en este escenario de lujo y representación que detrás es inadmisible que detrás de los decorados de los recorridos más promocionados se deje y se esconda tanta ciudad y, por lo tanto, tantas personas olvidadas. Bé, justament entenc jo que el que proposa la candidatura Barcelona en Comú és fer emergir aquesta ciutat amagada, aquestes persones oblidades, aquesta gent marginada per aquesta deriva municipal
no només municipal, és una deriva de caràcter més general, però estem parlant de l'Ajuntament del municipi de Barcelona, aquesta deriva que ens ha portat a la situació en la que estem. Cal escoltar i donar resposta a les demandes i a les necessitats del conjunt de la població de Barcelona. Això significa, al meu entendre, recuperar l'esperit que va animar els que es van posar al front de la ciutat a partir de les primeres eleccions municipals el 1978. Un esperit, no cal dir-ho, que es va anar diluent a partir de finals de la dècada dels 80 i al llarg de la dècada dels 90 fins a arribar a la situació que ens trobem en aquest moment. És un esperit que es va anar diluint a mesura que els administradors de la ciutat es van apoderar de la ciutat, van pensar que la ciutat era d'ells i van anar tallant el contacte amb el moviment popular, un moviment de caràcter interclassista, els sindicats, les associacions de barri, associacions que havien nascut, moltes d'elles, al compàs de l'Assemblea de Catalunya a començaments dels 70. Van anar oblidant, doncs, aquest esperit de participació, d'estar al servei de la col·lectivitat, per una col·lectivitat que reclamava drets socials, drets polítics, dret a uns barris dignes, un esperit, com deia l'arquitecte Josep Maria Montaner, que es va anar diluint per acabar construint aquesta ciutat de Pradó. Una ciutat molt bonica, que no la coneguem, podeu veure la diagonal que se'ns està fent, una diagonal preparada per les grans botigues, preparada pels bars, pels restaurants, no sé si serà una diagonal al servei de tots els ciutadans. En definitiva, la ciutat democràtica, que semblava haver nascut a partir del 1978 i que semblava imposar-se a partir de 1978, va quedar devorada per l'onada neoliberal. De la mateixa manera que el neoliberalisme rampant ha anat devorant tota classe de drets adquirits al llarg d'anys i anys de lluita sorda i constant, com diu el Raimon en una de les seves cançons. Drets polítics, drets sindicals, drets laborals, drets salarials, tot això, l'onada neoliberal en gran part s'ho ha endut. A partir de la dècada dels 90, i bàsicament a partir dels Jocs Olímpics del 92, els moviments a base van perdre empenta, van perdre pistonada, van perdre protagonisme i van quedar desarmats davant de l'especulació financera i immobiliària, davant de la corrupció i davant de la interconnexió impúdica i immoral, insisteixo, impúdica i immoral, entre interessos privats i administracions públiques. És hora de recuperar aquell esperit crític de la Barcelona nascuda el 1978 i que venia, evidentment, de la llarga lluita contra el franquisme i, sobretot, a partir dels últims anys del franquisme. És hora de recuperar la relació entre administrats i administradors, entre els moviments de base i els que han de gestionar la societat. És hora de posar en marxa una candidatura que permeti defensar i imposar l'universitat al servei de tots els assumits i de totes les assumits. És justament el que proposa la candidatura del Salón del Comú, la solidesa de la qual s'haurà de demostrar quan hagi d'anar més enllà de declaracions de principis, més enllà de la crítica a la que fins ara s'ha fet, i assumir tasques no només de gestió. Jo crec que un bon polític a tots els llocs no ha de ser un bon gestió, ha de ser un bon gestió, ha de ser moltes altres coses. No n'hi ha prou en gestionar millor, no n'hi ha prou en no robar. Això ja ens posa en qüestió. La Barcelona en Comú, evidentment, no robarà, no es posarà al servei dels grans interessos privats. Però cal que aquesta Barcelona en Comú connecti amb el millor de la Barcelona dels anys 70 i 80, que connecti amb aquell model de ciutat democràtica i participativa, però al mateix temps, sense oblidar, i a mi això em sembla que és molt important, que la Barcelona del segle XXI
És una Barcelona molt diferent d'aquella Barcelona dels anys 70, 80 i fins i tot 90. Només cal entendre la composició social de la que va emergir, actual respecte a la Barcelona que va emergir de la dictadura. Només cal passar una mica, passejar una mica pel Raval, entre altres barris, per veure que, evidentment, això no té res a veure amb aquella Barcelona dels anys 90, si m'apuren, de la Barcelona de començaments del segle XX. És absolutament diferent. Per tant, aquesta candidatura a Barcelona, Barcelona en Comú, ha de saber escoltar, de saber veure aquests canvis i no només gestionar-los, insisteixo, ha de saber incidir directament per modificar la relació de forces que hi ha hagut fins ara entre els administrats i els administradors. Els reptes són molt grans, jo no dubto. Jo sé que els membres de la candidatura tenen moltíssima feina per endavant. Entre altres coses, només cal veure el que diuen alguns mitjans de comunicació, que ja els hi han posat la proa des del primer moment. Si estem una miqueta amatents al que es diu doncs des de televisions o des de diaris, veiem que no és una candidatura que agradi massa els poders fàctics d'aquesta ciutat. Però, en tot cas, aquests reptes són molt grans. Caldrà una gran dosi de fortalesa per resistir els embats de les forces que s'han apoderat de la ciutat i que no es rendiran fàcilment. El combat serà llarg i serà molt dur. Vaig acabant. L'Ada Colau encapçala aquesta candidatura. Tots la coneixem, jo no us parlaré de l'Ada Colau, no us la presentaré, la sabeu perfectament quina ha estat la seva llarga trajectòria de lluita pel dret a la igualtat, pels drets socials, a partir del dret a una vivenda o un habitatge, evidentment, el que ha plantejat és el dret a aquesta igualtat i aquests drets socials de tots els ciutadans. I, a més té un, jo crec que té un punt al seu favor, i és que és una dona, permeteu-me, ja que on estem, és una dona, i tot i que entenc que ser una dona no és una garantia de fer les coses millor, no cal que posem exemples d'unes quantes dones que, evidentment, són un autèntic desastre polític i personal. Però, en fi, en tot cas, en aquest cas, em sembla rellevant que sigui una dona la que s'hagi posat al front de Barcelona en Comú. És la primera vegada que això passa a la nostra ciutat. És un fet, no és un fet intranscendent, és símptoma de que les coses estan canviant i estan canviant molt. I espero que per a bé. I si finalment ja acabo, si l'Ada Colau encapçala aquesta candidatura, qui la tanca són la Maria Salvo, una incansable lluitadora antifranquista que va viure, va sofrir anys i anys de presó, que ha estat presidenta de l'Associació d'Expressos Polítics, i la tanquen la Maria Salvo i el Josep Fontana. Sens dubte, en aquest moment, entenc que és el millor, el més important historiador català viu. Són dues personalitats, la Maria Salvo i el Josep Fontana, d'aprovada qualitat ètica. Per tant, tenim una llista encapçalada per la Ada Colau. La seva trajectòria ja la coneixem. Al mig, evidentment, hi ha un munt de persones en les quals hem de confiar, alguns d'ells ja molt coneguts pel que han estat fent en aquesta ciutat, i que tanquen la Maria Salvo i el Josep Fontana. Bé, amb això ja us deixo. Jo crec que tot plegat, són tots aquestes persones que encapçalen i tanquen la candidatura, són una bona garantia per donar suport a aquesta Barcelona en Comú i per confiar que aquesta Barcelona en Comú ens tornarà la ciutat que és de tots, la ciutat de Barcelona. Res més, us deixo amb l'Ada Colau. Quina alegria a la sala i quines ganes. Bona tarda a tots i a totes i moltíssimes gràcies per voler-me acompanyar, per acompanyar-nos. I a l'Anna, en primer lloc, li vull agrair moltíssim que acceptés fer la presentació i li vull agrair la seva trajectòria, que per nosaltres era essencial, que una de les moltes, afortunadament Barcelona té moltíssimes dones i homes imprescindibles que han fet la ciutat que tant estimem, i que una d'elles, per nosaltres importants com l'Anna Sallés, acceptés presentar avui aquesta conferència, per nosaltres i per mi en particular, era molt important.
Historiadores com l'Anna ens han ensenyat que Barcelona és la seva memòria i aprofito jo també, ella ja ho ha mencionat, però també per fer múltiples agraïments en un dia tan assenyalat com el d'avui, on és important, com ja ho vam dir ahir, al davant de la Canadenca vam presentar aquest final de llista amb la Maria Salvo i amb el Josep Fontana, que és un enorme honor, i vam deixar clar i explícit que efectivament la candidatura de Barcelona en Comú és una candidatura nova, és una candidatura que vol demostrar que les coses es poden fer d'una altra manera, que es pot superar les velles lògiques i els vicis del sistema de partits que han imperat fins ara, però al mateix temps no és una candidatura arrogant, ni és una candidatura que negui tots els referents imprescindibles que tenim a la nostra ciutat. Al contrari, és una candidatura amb memòria i fortament arrelada a la ciutat. I per això era importantíssim per nosaltres que algú com l'Anna Sallés acceptés avui presentar aquesta conferència. I també és important el lloc triat, que mai res és casual. Avui ens acull la Biblioteca Francesca Bonmesson, una dona que va crear la primera Biblioteca Popular de la Dona i va donar accés a la cultura i la formació a les dones treballadores d'aquesta ciutat. Som hereves de la Francesca i de totes les dones que ens han precedit i que han aixecat pas a pas la ciutat des de l'anonimat gairebé sempre. A totes elles, a totes les dones, poques públiques, la majoria anònimes, que han fet aquesta ciutat que tant estimem, a totes les dones, començant per la meva mare, vull començar aquesta conferència donant-los les més sinceres gràcies. Gràcies, com dèiem, ahir ho presentàvem, gràcies a la Maria Salvo, que li hagués encantat, em consta, li hagués encantat estar avui aquí. És realment una activista impressionant als seus 92 anys i li hagués encantat estar avui aquí, però per un petit incident domèstic no greu, però el fet és que avui no pot acompanyar-nos. Però en tot cas no vull deixar de donar-li les gràcies públicament pel seu coratge, que avui és la nostra inspiració i el nostre referent. Gràcies en general a ella com a símbol, però a totes les dones del 36, que van tenir esperança el 14 d'abril, que van ser valentes el 18 de juliol i que després van ser perseverants i tenaces. Des de la presó de les Corts o des de l'exili, des de la clandestinitat i a peu dels carrers de Barcelona quan van tornar. Per a tots nosaltres és un honor que la Maria tanqui la nostra llista. I és un honor que ho faci també amb el Josep Fontana, a qui també li volem donar les gràcies per acceptar la nostra proposta i per compartir amb nosaltres el desig, ho va dir ell mateix ahir a la presentació que vam fer, per compartir el desig de fer fora a la màfia de les nostres institucions i per retornar el nostre ajuntament a la gent. És amb gent com el Josep que volem trencar el cadenat del 78 i establir les bases d'un nou canvi. Som la ciutat heredada. El passat ens deixa oblits ofensius que cal rememorar i records també traumàtics que cal dotar de nous sentits i que cal reparar. El passat, el nostre patrimoni, allò que el Josep ens ha ensenyat a explorar i a conèixer, és l'espai per avançar ara i aquí en el nostre present i debatre quin futur volem. Avui, com deia l'Anna, a ningú se li escapa la coincidència, avui és 14 d'abril. I fa 84 anys que desenes de mobilitzacions populars arreu de l'Estat van fer fugir el rei Alfons XIII i van dur els alcaldes republicans a proclamar la república als balcons dels ajuntaments. Les places d'Eibar, Madrid, Barcelona... Les places de la nostra ciutat i de centenars de ciutats més van ser una festa, no ho deixem de recordar això, van ser una autèntica festa. Els carrers es van omplir d'alegria i la il·lusió per la fita aconseguida, però també d'esperança, molta esperança, per les fites que encara quedaven per conquerir. Molts amics historiadors els hem sentit rememorar una de les múltiples anècdotes que hi ha d'aquells dies d'alegria i d'esperança, per exemple, a la Porta del Sol a Madrid, on un pare va pujar coll i bé a la seva filla i li va dir «Lo ves, hija mía?» i la nena li va dir «¿Qué es lo que tengo que ver, papá?» i ell li va respondre «Lo que ves es el futuro». Avui som hereus també d'aquell pare i d'aquella filla. La història està feta de dies apassionants com el 14 d'abril de 1931 o també com el proper 24 de maig de 2015.
Tot és possible, res està escrit i tot, absolutament tot, està a les nostres mans. La gent que va omplir els carrers de Barcelona el 1931 era gent que s'estimava la seva ciutat. I nosaltres també estimem la ciutat i per això estem avui aquí, perquè estimem Barcelona. Com diu Jordi Borja, un altre referent imprescindible, abocant a l'arquitecte i urbanista xilè Alfredo Rodríguez, ell diu, només qui estima la ciutat té dret a intervenir-hi i a voler canviar-la. Us aviso, en primer lloc, que estic nerviosa. Us ho he de confessar. Tinc bastanta experiència en parlar en públic i, no obstant, la responsabilitat històrica del que estem fent aquests dies, aquestes setmanes, aquests mesos, fa que en moments importants col·lectius com el d'avui estigui nerviosa i es vol reconèixer o no passa res. En segon lloc, us vull fer un altre avís. Avui és impossible explicar-ho tot i, per tant, avui no explicaré tot el programa de Barcelona en Comú. Avui es tractava de compartir la idea que col·lectivament estem construint per a aquesta ciutat que tant estimem. Hi haurà altres moments i molt properament us convocarem també per explicar el programa que s'està treballant amb la implicació de centenars de persones boníssimes en els diferents eixos, en els diferents grups de barris, una implicació que cal insistir sempre d'aquests milers de persones invisibles que ho estan donant tot amb una enorme generositat, amb moltíssima expertesa, que estan compartint tot el que saben, que s'estan deixant la pell i és gràcies a aquests milers de persones que Barcelona en Comú pot ser una realitat i pot guanyar les properes eleccions. Gràcies a aquesta feina i a aquesta tasca col·lectiva, properament us explicarem el programa, però avui es tracta més aviat de compartir quina idea de ciutat estem construint col·lectivament. I abans de començar, he de fer un altre últim, un darrer agraïment, que és al Manu i al Gerardo, que estan per aquí, amb qui hem estat treballant moltes d'aquestes idees, o sigui, tot el que explicaré igualment és fruit de la feina col·lectiva, evidentment, però amb ells especialment hem estat treballant molts duos en aquests dies per intentar sintetitzar i intentar comunicar i transmetre aquesta enorme feina col·lectiva que està al darrere de Barcelona en Comú. Voldria començar, ja que avui parlo en primera persona, explicant-vos que personalment vaig néixer al 74 i vaig créixer a una Barcelona conquerida per la generació que va lluitar per la democràcia i contra la dictadura. Aquella generació va rebre amb entusiasme la revolució dels clavells a Portugal i va veure en Europa una oportunitat per deixar enrere la llarga nit del franquisme. A casa meva, recordo, malgrat ser petita, recordo molt l'ambient dels finals dels 70 i inicis del 80. Venia moltíssima gent a tota hora, hi havia una activitat frenètica. Els meus pares són d'origen humil, són tots dos fills de famílies migrants, uns d'Osca, els altres de Sòria, per part de mare. Famílies humils, els meus pares apenas van poder fer els estudis bàsics i van arribar a Barcelona i van tenir clar que no volien marxar mai més. Es van enamorar de la ciutat i es van enamorar en aquella època, la dels 68, la dels finals dels 70 i la dels 80, on em diuen, no, en paraules de la meva mare, es respirava desig i efervescència. Barcelona estava viva, els carrers estaven plens d'activitats polítiques i culturals a totes hores. I per casa meva, efectivament, passaven músics, pintors, actors, activistes de tot tipus, però també pijoapartes de diversos. No sé si heu llegit la novel·la d'Últimes tardes con Teresa, us la recomano moltíssim. Jo quan la vaig llegir d'adolescent vaig reconèixer immediatament el pijoaparte en molts dels amics i amigues de perifèries diverses que passaven per casa dels meus pares. També recordo d'aquells primers anys a Barcelona, d'aquella època de transició, les primeres manifestacions a les que vaig anar amb la meva mare, en defensa de l'escola pública, en aquest cas, i en particular de la meva escola, que era l'Àngels Garriga, a qui també estic profundament agraïda, als seus mestres i als mestres de l'Àngels Garriga. L'Àngels Garriga era una cooperativa que amb la vinentesa de la transició va començar la lluita amb tota la comunitat, amb totes les famílies, per esdevenir escola pública. Aquella Barcelona, Barcelona viva, era la mateixa en la que el moviment veïnal aturava processos especulatius com els de Casa Golferix, la Sedeta o les Cotxeres de Sants i que alhora conqueria poliesportius, escoles, biblioteques, places i línies d'autobusos i metro. Aquell impuls ciutadà va trobar ressò en els primers ajuntaments democràtics integrats per diferents partits i es va traduir en canvis urbanístics profuns.
Zones oblidades, com nou barris, van passar de la marginalitat a la ciutadania, amb espais públics i equipaments que la van dignificar, com ara el Parc Central, l'Ateneu Popular, Can Dragó o l'antic psiquiàtric convertit en Consell de Districte i Equipament Sociocultural. Aquella Barcelona, en realitat, no va ser patrimoni d'un partit o d'un altre. És lleig quan ara intentem o escoltem els intents de patrimonialització, d'apropiació d'una victòria que només ha estat possible perquè va ser col·lectiva. Una conquesta que va ser d'abast metropolità i que va reduir significativament les desigualtats socials i va millorar la qualitat de vida de moltíssima gent. No obstant, progressivament, aquest impuls va començar a decaure, també en feia esment l'Anna. El pes de les hipoteques de la transició mal resolta es van començar a fer sentir. El món bipolar es va enfonsar i l'urbanisme ciutadà i social dels primers anys 80 va anar quedant submergit per un nou urbanisme especulatiu i privatitzador. Els Jocs Olímpics de 92 van ser una mena de frontissa, plena de llums i d'ombres, tornant a citar l'estimat Jordi Borja. D'una banda, el 92 es va expressar la il·lusió de la ciutat oberta al mar o el desenvolupament d'importants infraestructures com la xarxa de clavegueram, exemples paradigmàtics de la visió audaç i creativa del millor Pasqual Maragall i del seu equip. Però d'una altra banda, es van deixar escapar oportunitats clau. La ciutat no va aprofitar aquell moment per fer un salt qualitatiu en aspectes tan importants com és l'habitatge públic del lloguer social, que ara tant necessitem, o com una aposta ferma, decidida, total, per un model de mobilitat que apostés per als vianants i per al transport públic. En canvi, part de les ombres van ser també que es va convertir en pista d'aterratge d'inversors poc escrupolosos amb interessos molt llunyans, molt distants del bé comú. No sé si perquè intuïa els vents que canviaven de direcció o simplement perquè jo era una joveneta de 18 anys, el 92 tenia 18 anys i tenia ganes de sortir, de veure món. A mi les Olimpiades us he de confessar que no em van interessar gens, de fet l'esport tampoc ha estat mai el meu fort i vaig marxar de seguida que vaig fer 18 anys i vaig poder marxar. Vaig aprofitar un Interrail i vaig marxar a Itàlia, pensava fer una volta per tota Europa però em vaig enamorar d'Itàlia i concretament de les ciutats italianes. Plenes també de vida i de riquesa artística, cultural, d'una vida política també que jo no coneixia a la Barcelona dels 90. Vaig tornar d'Itàlia i vaig copsar ràpidament el contrast entre el relat mitificat de la transició, que jo havia escoltat de forma explícita i implícita en tots els meus entorns i en les veus oficials, vaig patir el contrast, i crec que com jo tota una generació, entre aquest relat mitificat de la transició i la nostra experiència com a generació. Barcelona era una ciutat bonica, preciosa, sense cap mena de dubte, amb conquestes importantíssimes, innegables, però cada cop més privatitzada, això també innegable, cada cop més cara, cada cop més especulativa, cada cop més hostil amb els seus veïns i les seves veïnes. Tret d'unes poques i honroses resistències institucionals que van existir i han existit, el que al començament es feia amb mala consciència es van assumint, potser per inèrcia, amb cinisme i fins i tot triomfalisme. La privatització de l'espai públic, l'especulació immobiliària, l'obertura de grans centres comercials en detriment del petit comerç, l'oferta d'àrees senceres i ben posicionades a la ciutat als capitals internacionals, com per exemple la zona Montjuïc o el Port, el moving immobiliari, fins i tot practicat per la pròpia administració municipal, la gentrificació. Manuel Vázquez Montalbán deia que la gran conquesta dels 80 havia estat, sens dubte, conquerir el mar, obrir la ciutat al mar. Però potser als 90 vam assistir a un nou tancament, un tancament diferent però no menys punyent. Un tancament que s'expressa amb les privatitzacions que expulsaven dels seus barris els veïns i les veïnes més humils. Des de l'activisme social i veïnal vaig participar activament de les mobilitzacions que qüestionaven aquest intent de reduir Barcelona a una marca comercial, a una operació publicitària que encobreix un ús intensiu i predador de la ciutat. Amb l'esclat de la bombolla financera i immobiliària, molta gent va obrir els ulls i es va adonar que el model privatitzador que ens havien venut era un fracàs, que era font de corrupció i de privilegis per a uns pocs i de precarietat i de desigualtat per a la gran majoria de la societat. Ens deien que no hi havia cap alternativa, que aquest era l'únic model i que era un model d'èxit.
En canvi, l'experiència de la PA, del 15M, de les marees, ens ha demostrat que si ens organitzem tenim molt més poder del que ens han fet creure i efectivament les coses poden ser diferents. I ens van convèncer també de que si no intentàvem recuperar les institucions per la ciutadania, ho acabaríem perdent tot, que podem anar encara a molt pitjor de com estem ara. I per això moltíssima gent que fins ara no ens ho havíem plantejat hem fet un pas tan important com és una candidatura municipal que pretén guanyar les properes eleccions del maig a Barcelona. I hem decidit començar per allò que més coneixem i que més ens estimem. Pel seu passat i pel seu present, Barcelona és un territori privilegiat per començar a construir les bases d'un nou model cultural, polític, econòmic, social i ambiental que posi les persones i no els beneficis d'uns pocs al centre de tota política pública. Barcelona és una ciutat amb prou recursos i plena de potencialitats, amb un teixit social i una capacitat creativa excepcionals. Però alhora és una ciutat cada cop més polaritzada, en què molta gent viu i treballa en condicions indignes. Si aquesta bretxa entre persones i barris continua creixent, cada cop serà més difícil fer realitat el somni d'una ciutat integradora, cohesionada, que sigui exemple per a la resta de les ciutats del món i que ens faci sentir orgullosos i orgulloses. Hi ha un proverbi xinès que diu una cosa que semblaria molt òbvia, però no, l'obvi no sempre és el sentit comú. El proverbi xinès diu que per sortir del pou primer cal deixar de fer una cosa molt senzilla, cavar. Per això, el primer que hem de fer des d'aquesta candidatura és aplicar ràpidament el fre d'emergència, aturar la deriva privatitzadora que s'ha produït en els darrers anys i assegurar a tots els barcelonins i barcelonines uns drets mínims que els garanteixin una existència digna. Per això hem presentat un pla de xoc recentment per tenir una xarxa de seguretat mínima que garanteixi, com a mínim, que ningú pugui ser desnonat i quedar-se al carrer per motius econòmics, que ningú pateixi situacions de malnutrició o de manca de nivells bàsics de llum, gas i aigua. No estem parlant de caritat, ho hem dit i ho repetirem sempre. No estem parlant d'assistencialisme ni de paternalisme, ni de mesures que puguin dependre de la discrecionalitat del govern de torn. Estem parlant de drets que obliguin a les entitats financeres i a les grans empreses a contribuir al bé comú, com tothom, i que assegurin una existència digna a tots els veïns i veïnes de Barcelona, amb independència de la seva condició econòmica i del seu origen. Cal finançar, evidentment cal finançar aquestes mesures, però ho podem fer. Cal apostar seriosament per una fiscalitat social i ambientalment justa, però sobretot cal revertir les prioritats de despesa i els malbarataments de diners públics que s'han produït en els darrers anys. Una ciutat en la que les desigualtats personals augmenten de manera preocupant no necessita, segur que no necessita, una pista d'esquí a la Zona Franca, un parc temàtic infantil a Sagrera o subvencions de milions d'euros per la Fórmula 1. No és el que necessitem. Una ciutat com Barcelona, una ciutat internacional, però que és una ciutat feta de barris que no tenen equipaments bàsics, sense escoles bressol, sense transport públic suficient, sense comerç de proximitat. Aquesta Barcelona no pot apostar per l'ampliació de grans superfícies comercials com són la Maquinista al Bon Pastor o l'Eron City a Porta, ni dedicar quantitats exorbitants a fer reformes cosmètiques com les que s'han fet a les avingudes de luxe de la ciutat. Cal deixar enrere el temps on la inversió pública serveix bàsicament de pista d'aterratge a l'empresa privada, a una determinada empresa privada, que lidera la governança del model. Hi ha hagut una cessió claríssimament del lideratge públic col·lectiu a la iniciativa privada. Cal donar pas progressivament a una aliança público-cooperativa i público-comunitària, no només pública, que distribueixi la riquesa i creï llocs de treball de qualitat, recuperant la gestió 100% pública de les escoles bressol i revertint les privatitzacions de la xarxa d'aparcaments o les fetes a l'Institut de Parcs i Jardins, així com concessions qüestionables com la que s'ha fet de la T-Mobilitat a la Caixa. Serem un ajuntament
Serem un ajuntament de la gent i per això serem un ajuntament valent, que apostarà per projectes de gran abast que siguin el buc insígnia del protagonisme d'allò públic. Generarem un parc suficient de lloguer social i de cooperatives d'habitatge. Avançarem en la municipalització de l'aigua i promourem la creació d'un operador energètic verd integral. Aquestes mesures bàsiques de mínims haurien de ser el punt de partida per a un canvi més estructural a mig i llarg termini. És evident que calen mesures de xoc per fer front a l'emergència i a la deriva neoliberal, però evidentment aquestes mesures han d'anar en sintonia amb canvis a mig i llarg termini. Aquest canvi no pot consistir en un simple retorn al passat. Necessitem un canvi de paradigma, un nou projecte de ciutat a l'alçada dels grans reptes socials, econòmics, ambientals i tecnològics del segle XXI. Barcelona ara mateix té 100.000 persones a l'atur, més de 100.000 persones. La meitat són persones en l'atur de llarga durada, quasi la meitat sense prestació, amb més del 40% dels joves sense feina i un 15% dels treballadors i treballadores amb salaris de pobresa. Durant el darrer mandat s'han destruït en 4 anys 50.000 llocs de treball. Aquesta situació no es pot modificar de la nit al dia, està clar, però sí tenim un govern valent, empès per una ciutadania organitzada i corresponsable, podem fer canvis importants. Uns canvis, no només insisteixo pel present, sinó que sobretot canviïn la dinàmica, el model. El primer canvi de tots, aconseguir que l'Ajuntament doni l'exemple i es converteixi en el primer abanderat de la lluita contra la precarització, donant veu a tots els actors socials i sindicals i garantint condicions laborals dignes a les milers de treballadores i treballadors contractats pel conjunt dels ens municipals. Barcelona, i aquesta és una històrica reivindicació del moviment veïnal, Barcelona ha de tenir un segell de qualitat que la distingeixi com una referència mundial en matèria de protecció de drets socials i ambientals. A partir d'aquí, serà molt més fàcil començar a diversificar l'activitat econòmica i reorientar el model productiu per fer-lo socialment i ambientalment més just i més eficaç. Començant també per regular el turisme. El turisme és una activitat a priori positiva, evidentment, per la ciutat i una font molt important d'ingressos. La manca de govern sobre l'activitat ha provocat una situació de massificació a certs barris. El model està fora de control, on la proliferació d'allotjaments turístics sense límit estan desvirtuant la ciutat i fent que l'objecte d'atracció, Barcelona, cada cop es deteriori més. No ho podem permetre. Per això proposem democratitzar l'activitat, fet que passa per auditar el model i determinar amb el conjunt d'actors implicats, però especialment amb els veïns i veïnes de la ciutat, quina és la càrrega que poden suportar els barris de Barcelona sense que es vegi afectada la convivència veïnal ni el teixit social i quina és la relació cost-benefici del model actual. Mentre posem en marxa aquest procés, cal posar límits clars a través d'una moratòria temporal a nous allotjaments turístics, a tot tipus d'allotjament turístic, i reduir l'impacte negatiu amb mesures de protecció del petit comerç i els comerços emblemàtics i tradicionals. Una alternativa sensata al monocultiu del turisme ha de passar necessàriament per una aposta decidida per altres sectors claus als que hem de destinar totes les competències, recursos i eines fiscals al nostre abast. Des de la rehabilitació urbana i energètica i la prevenció i gestió sostenible dels residus, fins a la reparació i el desenvolupament d'infraestructures lleugeres de proximitat, passant per l'atenció a les persones grans i als infants o l'impuls a l'economia cooperativa, tots ells sectors de futur. El nord-est de la ciutat està ple de polígons que l'Ajuntament hauria d'aprofitar per reindustrialitzar la ciutat. La recuperació productiva té valors afegits com la cohesió i la reducció de la mobilitat. Sant Andreu, però també barris com la Bordeta, són llocs ideals per les reserves de sòl i de preexistències industrials, per al rellaçament econòmic i la creació de llocs de treball des de l'economia social i cooperativa. Avui cal recordar que, malgrat els discursos oficials, el 98% de les empreses de Barcelona tenen menys de 50 treballadors i més de la meitat ni tan sols tenen persones assalariades. L'Ajuntament, no obstant, segueix treballant només pel 2% restant. Cal un ajuntament que doni suport decidit al petit comerç, als autònoms i a la petita i mitjana empresa amb consciència social. Això vol dir, entre altres coses, repensar tot el sistema d'incentius i penalitzacions municipals, reformar a fons el paper de Barcelona Activa i explorar noves eines d'impuls econòmic com un institut municipal de crèdit. Per què no? Transformar Barcelona, posar-la al servei de les majories, exigeix valentia i audàcia. Hem d'honrar la memòria dels grans innovadors de la nostra ciutat, com Ildefons Cerdà,
Pere García Fari al segle XIX, els membres de GATEPAC durant la Segona República, del Centre d'Estudis Urbans Municipals i Territorials durant la Transició i de tota la generació de joves urbanistes i arquitectes que han sorgit en aquests últims anys i que moltíssims d'ells i elles afortunadament estan a Barcelona en Comú. Les darreres administracions han promès fins a 80 equipaments i obres faraòniques quan ha calgut pescar vots. Mai han estat executats. I si s'han fet, ha estat per satisfer interessos econòmics o financers d'unes poques minories. Hem de canviar la perspectiva, d'una vegada per totes. La ciutat en comú que defensem comença per recuperar el millor de l'urbanisme preolímpic i per adaptar-lo als reptes del segle XXI. Com diuen el nostre eix d'urbanisme, necessitem un urbanisme tou i lent, que sigui eficaç però que eviti les decisions preses a correcuita o conjunturals. Un urbanisme que es preocupi per crear de nou, però també per reciclar, per rehabilitar i per curar les ferides que travessen la ciutat. Aquest nou urbanisme social ha d'apostar, evidentment, per l'habitatge social, pels equipaments més propers al dia a dia de les persones, per les escoles bressol, pels teatres i els cinemes de barri, pels centres de dia, per la formació continuada, pels carrers humanitzats. Treballar més activament en zones oblidades i menys tingudes com la Sagrera ens ajudaria a connectar barris entre ells i amb la ciutat, físicament a través d'eixos cívics, però també amb equipaments i iniciatives econòmiques que permetin revertir la situació actual. Barcelona consumeix en una setmana, atenció a la dada, Barcelona consumeix en una setmana la seva petjada ecològica. I què vol dir això? Que amb l'actual ritme estem consumint el medi ambient de 52 Barcelones l'any. Cal instaurar un model que redueixi dràsticament la generació d'impactes ambientals i redueixi els ja presents. Barcelona ha de caminar i ha de pedalar cap a una transició ambiental i liderar la lluita contra el canvi climàtic. Una gran transformació que ens porti a fer les paus amb el planeta, a fer les paus amb el Mediterrani, amb el Parc de Collserola, amb el Besòs i el Llobregat i amb tots els indrets que avui possibiliten que a Barcelona hi hagi gent que hi viu o que hi sobreviu, segons com es miri. Actualment, el 60% de l'espai públic, són dades que no solen fer titulars de premsa, però que són francament interessants. El 60% de l'espai públic de la ciutat està ocupat per vehicles motoritzats, en moviment o aparcats. En canvi, els desplaçaments cada dia a la ciutat, només el 15% es fan en aquests vehicles. O sigui que el 15% ocupa el 60% de l'espai públic. Per què no invertir aquests percentatges i plantejar-nos pels pròxims anys un 60% dels carrers de Barcelona ocupats per voreres i carrils bici? Per què no imaginar-nos... Per què no imaginar-nos una trama urbana ocupada per grans superilles que donin prioritat al peató i a la bicicleta i ajudin a cohesionar molt més els nostres barris? Es preveu que fins a 100 milions de persones utilitzin l'estació de la Sagrera cada any. I això vol dir que l'estació de la Sagrera no pot esdevenir només un túnel on canviar de línia de transport. També hauria de ser la sortida principal a la Barcelona dels vianants i dels ciclistes, dels serveis i dels atractius urbans. A diferència de moltes altres ciutats europees de referència, com París, Londres, Madrid, Viena, Berlín, Barcelona no ha disposat mai d'un conjunt de grans parcs urbans que estructurin la ciutat. Que ens impedeix imaginar què ens impedeix imaginar un nou parc de la Sagrera connectat amb el riu Besòs i Collserola al nord i amb Glòries, part de la Ciutadella i el litoral al sud, capaç de convertir-se en columna vertebral d'una mobilitat responsable i saludable? Tenim els recursos i les competències per fer que, a llarg termini, Barcelona pugui ser autosuficient amb les energies renovables. Les institucions públiques poden jugar un paper capdalt en l'impuls de la producció i la distribució de cooperatives i en l'impuls de l'autoproducció energètica. Només així podrem oferir una alternativa als grans oligopolis i assegurar una gestió de recursos ecològica i unes tarifes justes pel conjunt de la població, així com evitar un dels mals que avui assetgen el 10% de la població, com és la pobresa energètica. L'aposta per allò pròxim no és incompatible amb projectes d'escala més àmplia.
Som ambiciosos i ambicioses, ho hem dit sempre des del primer dia. Volem una Barcelona que garanteixi la qualitat de l'espai privat a través d'habitatges dignes i accessibles, però volem també una ciutat que permeti la convivència i la diversitat a l'espai públic, als carrers i les places. Volem una Barcelona que millori i renovi el que té, però també una ciutat capaç de reforçar, valorar i transmetre la seva memòria i el seu patrimoni. Pierre Vilar, Pau Vila, Lluís Casasses i altres destacats historiadors, geògrafs i urbanistes han destacat des de començaments del segle XX que Barcelona va més enllà del terme municipal. Unes polítiques integradores redistributives que reforcin centralitat requereixen un govern decididament metropolità, democràtic, transparent i participatiu, no com el que tenim ara. Apostem clarament per una Barcelona de les intervencions a petita escala, d'infraestructures lleugeres, de les persones i dels barris. Però volem també una Barcelona capaç d'actuar en la gran escala, impulsant, per exemple, el sistema de transport públic i d'equipaments metropolità. La ciutat futura es fa més en la perifèria que en el centre. El futur proper de la ciutat metropolitana ha de ser un territori amb un govern propi i una assemblea escollida per sufragi universal. Per què no? Al mateix temps, hem de reforçar les competències dels districtes i dotar-los d'un govern d'elecció directa. Els districtes tindran competències similars als municipis i no a la inversa. Hem de promoure una revisió de la Carta de Barcelona per adaptar-la a aquesta realitat. Una altra ciutat, en efecte, requereix fer sí o sí la política d'una altra manera. Res de tot això, del que s'ha dit fins ara, es pot fer apel·lant simplement a categories de mercadotècnia com la de Smart City. Una ciutat genuïnament intel·ligent és la que sap aprofitar la intel·ligència col·lectiva de la població, de tota la seva població, la que opera com una ciutat de codi obert, facilitant la participació de la ciutadania a través de processos transparents i entenedors. Cal auditar l'estat real de les institucions i dels comptes municipals heretats per tal de posar fi a les males pràctiques i de generar institucions menys burocratitzades, amb més implicació ciutadana i més eficaces per resoldre els problemes concrets de les persones que viuen a Barcelona. Barcelona necessita un model i un projecte col·lectiu. L'Ajuntament no pot fer res sol ni de manera despòtica, d'esquenes als veïns. Ha de liderar un projecte col·lectiu que activi la ciutadania en la crítica, la proposta, la implicació i l'avaluació, així com el teixit associatiu i veïnal, els col·legis professionals, els sindicats, les universitats i les petites i mitjanes empreses amb consciència social i els propis funcionaris municipals. De fet, a mi m'agrada sempre recordar una cosa que no em sembla banal, que és que quan ens parlen de l'èxit del model actual, sempre recordo els mals que ens hauríem estalviat si els nostres ajuntaments haguessin escoltat els seus veïns i les seves veïnes. Els veïns i les veïnes d'aquesta ciutat, ja el 2005 i el 2006, van sortir massivament al carrer per denunciar que hi havia una bombolla immobiliària que, en canvi, les nostres administracions negaven. Si s'hagués escoltat els veïns i les veïnes, quants mals i quants desnonaments hauríem pogut evitar. Igual que passa amb el turisme, on els veïns i veïnes de Ciutat Vella no venen protestant des de l'estiu passat a la Barceloneta. Porten anys i anys alertant d'un model depredador, gentrificador, que expulsa veïns i veïnes. Si s'hagués comptat amb els veïns i les veïnes, ens hauríem estalviat el model fora de control que tenim avui. Per això volem una ciutat que ens consulti a tots i no solament als grans inversors i promotors. Volem un govern municipal que debati els projectes urbans amb la ciutadania. Volem transparència i poder participar en els processos deliberatius i en el seguiment un cop acordats. No hem fet aquest pas per prendre simplement el lloc dels altres o per dur a terme un canvi de cadires. Si som aquí és perquè volem caminar preguntant i manar obeint, sense privilegis, amb sous limitats, amb rendició de comptes i amb mandats revocables. Això és el que hem demanat al carrer i això és el que farem si arribem ara a governar la institució. Evidentment, també cal fer una referència, encara que breu per no allargar-nos massa, però que Barcelona està en un context. I som conscients, evidentment, que el món en el que està avui Barcelona ja no és el segle XX. Barcelona està immersa en un món globalitzat en el que han proliferat poders econòmics, financers i mediàtics concentrats que posen en perill els fonaments mateixos de la democràcia. L'única manera d'enfrontar amb èxit aquesta realitat serà impulsant processos democratitzadors de canvi en totes les escales possibles.
Barcelona és la capital de Catalunya. I si volem transformar la nostra ciutat és també perquè volem canviar el nostre país. Un país que s'ha aixecat moltes vegades contra el centralisme i la prepotència i en defensa de les seves llibertats. Necessitem un ajuntament valent i ferm en la defensa del dret de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya a decidir lliurement el seu futur. Però necessitem un ajuntament que ho faci de manera neta i exemplar, que ho faci apostant pel dret a decidir de veritat, utilitzant les institucions públiques per defensar els drets socials de tots i no per amagar corrupteles o afavorir els negocis d'uns pocs. Sabem, no obstant, que aquests anhels de Barcelona, de Catalunya, aquests anhels de canvi no són només nostres. Que una Barcelona i una Catalunya més justes hauran de buscar les complicitats de totes aquelles iniciatives germanes que Espanya i Europa volen recuperar la democràcia segrestada per posar-la en mans de la ciutadania. Fem aquest pas amb el cor i la força posats a Barcelona, però també a Madrid, a Corunya, a Saragossa, a Donosti, a Màlaga, a Atenes i a tots els processos constituents i de canvi i de ruptura posats en marxa pels pobles del sud d'Europa i de la Mediterrània. Vaig acabant, per l'hora que és avui, vaig acabant. Aquells que avui ens malgovernen a Barcelona i a altres administracions parlen constantment de diàleg, però cada dia ens imposen les polítiques. Tracten els veïns i les veïnes, que volem participar legítimament, com una molèstia i no ens escolten. Parlen de guanys col·lectius, però saquegen recursos públics, precaritzen i privatitzen. Parlen d'augmentar moltíssims les ajudes socials, però no hi ha manera que aturin els desnonaments ni els talls de subministraments. Parlen constantment de transport públic i d'un nou model de mobilitat, però no acaben de posar-s'hi mai, no acaben de posar-ho en pràctica. Fan una xarxa octogonal a mitges, fan carrils bicis però no els acaben de connectar. Prioritzen negociar amb Fomento i amb l'Estat per fer un possible projecte especulatiu al Morrot, que intentarem aturar, i per eixamplar els canals d'entrada dels cotxes a la ciutat per la Ronda Litoral. No acaben de fer que els busos turístics deixin d'entrar al centre de la ciutat, quan l'aposta sensata, raonable, seria que els turistes fessin servir el transport públic. Fan un tramvia, però el deixen a mitges sense connectar en el tram central de la Diagonal. Parlen també de model d'èxit, però les polítiques que només prioritzen els beneficis econòmics a curt termini s'han demostrat miops. Estan hipotecant la nostra ciutat, amb nivells de contaminació insostenibles que provoquen milers de morts i de malalties cada any, amb processos especulatius que exclouen i expulsen, destruint el paisatge urbà i l'ànima dels nostres barris, que és l'actiu més important de la nostra ciutat, sense el qual estem perduts i deixem de ser qui som. Davant la seva absència, perquè en el fons això és haver sucumbit, haver cedit, haver deixat de tenir projecte de ciutat i haver-lo deixat en mans de la iniciativa privada del 2%. Davant la seva absència de model de ciutat democràtica, per què no imaginar? Per què no imaginar una Barcelona on els drets humans, sense condicions, sense excuses, siguin el centre innegociable de tota política pública? Podem imaginar una Barcelona on l'educació 0-3 sigui prioritat absoluta i aquesta educació 0-3 pública es garanteixi per tots els infants en igualtat de condicions a tots els barris? Per què no imaginar una Barcelona on els habitatges compleixin els milers d'habitatges buits que tenim, especialment en mans d'entitats financeres, que compleixin la seva funció social i que ningú es quedi al carrer? Per què no imaginar un canvi real de paradigma en mobilitat i transport públic? Per què no imaginar una Barcelona amb aigua bona, assequible i ben gestionada de forma col·lectiva? I per què no imaginar una Barcelona amb autosuficiència energètica en base a energies renovables? Per què no imaginar una Barcelona amb un institut municipal de crèdit que financiï l'economia social, cooperativa i de proximitat que volem i que necessitem? Per què no imaginar una Barcelona on els veïns i les veïnes es corresponsabilitzin de les grans decisions i de la gestió d'equipaments de proximitat?
¿Per què no imaginar una reconquesta de l'espai públic, uns carrers pacificats amb la gent com a protagonista? ¿Per què no imaginar, una Barcelona justa, democràtica, amable, cohesionada, germana d'altres ciutats disposades a coliderar aquest canvi de paradigma tan necessari? La política genuïna ha de ser l'art de lo possible. I per això estem disposats a comprometre'ns i a lluitar perquè tot això que som capaces d'imaginar pugui esdevenir una realitat. Ara podria seguir, perquè m'he deixat moltes coses importantíssimes, i podria seguir amb aquesta llista imaginativa, però ja he dit que avui no podia fer la presentació del programa, que serà un tema ampli, llarg i feixuc, i que es presentarà amb tota la gent que hi ha treballat. Però m'agradaria acabar amb unes últimes consideracions. Sabem, som molt conscients, no som ingènues, des del primer dia ho hem dit, sabem que tot plegat, el que hem dit, no serà fàcil, però ho farem. Estem convençuts i convençudes de que ho farem. Ho farem amb més i millor democràcia, amb la gent. Segurament no estem inventant res de nou. De fet, segur que no estem inventant res de nou. I tan sols estem reprenent l'anhel i les propostes concretes de qui ens han precedit. Per exemple, per citar un altre imprescindible d'aquesta ciutat, només cal veure què plantejava la FAB el 1979 amb l'arribada dels primers ajuntaments democràtics. Escolteu, elecció directa dels consellers de districte, descentralització administrativa, possibilitat de les entitats d'intervenir als plens municipals en tots els punts i amb dret a rèplica, dret a consulta o referèndum amb caràcters vinculants, possibilitat de revocació de càrrecs electes. Això ho reivindicava ja la FAB el 1979 i avui, per justícia i per memòria, no podríem renunciar com a mínim a això, sinó molt més. Està clar que moltes coses, la majoria no són noves, però sí que hi ha una gran diferència respecte a altres candidatures que es presenten a les eleccions del maig i moltes d'elles, algunes d'elles, que han estat governant durant molt de temps. Nosaltres farem tot el possible per fer-ho realitat. Ens hi deixarem la pell. Avui cal tornar al significat a paraules que han quedat buides fruit de la inacció o de determinades accions dels actuals governs. Paraules com democràcia, participació, transparència. Vivim també immersos en una lluita contra la banalització del llenguatge i del compromís polític. Per això és tan important per nosaltres que hagin tancat la llista el Josep Fontana i la Maria Salvo. Dels partits que ens han governat, que ens governen, que ens malgovernen, ens diferencien moltes coses, però ara en voldria destacar com a mínim tres. En primer lloc, la nostra trajectòria. Hem demostrat sobradament que no tenim por i que no venim a treure'n profit personal. Estem fent un esforç ingent per finançar a través de la ciutadania l'organització i la campanya electoral. No volem dependre de ningú. En segon lloc, el fet que Barcelona en Comú sigui un projecte col·lectiu. Darrere d'una cara més coneguda hi ha centenars de persones participant, implicant-se i prenent les decisions. Ho farem col·lectivament o no ho farem? No només ara, sinó també i sobretot després de les eleccions. I en tercer lloc, som diferents perquè els que assumim càrrecs estem des de ja a la vostra disposició, a les vostres ordres. I aquí us faig una petició formal i espero que quedi gravada en vídeo perquè després es pugui utilitzar com a prova sempre que calgui. Esperem que no calgui, però si cal, que quedi gravat. No ens tolereu mai, aquells que exercim càrrecs de responsabilitat de representació pública, no ens tolereu mai discursos autojustificatius que n'hem sentit masses en les darreres dècades. Si no servim el bé comú, si no en fem prou bé la nostra tasca, comprometeu-vos vosaltres avui, aquí i ara a fer-nos fora. Volem ser la capital del canvi i Barcelona pot ser la capital del canvi. La ciutat del canvi global, el canvi civilitzatori, la revolució de valors que necessitem. Una ciutat en definitiva capaç de protagonitzar un canvi cultural que eixampli l'horitzó d'allò possible. Hem començat recordant la República i l'aniversari de la República que ens inspira avui.
Voldria recordar també un altre aniversari, que és que ara fa 4 anys, la nit del 13 al 14 d'abril em vaig posar de part i el meu fill va començar a arribar a poc al món, lentament, i vam estar més d'un dia a l'hospital. Finalment va acabar amb cesària, no vaig arribar ni a sentir les contraccions, però per això precisament podria haver nascut el 14 d'abril, els hi vaig dir a totes les metges i infermeres de Sant Pau, però finalment no va poder ser i va ser un quart d'hora després del 14 d'abril. I demà és l'aniversari del nostre fill, de l'Adrià i meu, l'Adrià, un altre imprescindible, per cert, invisible, que fa possible tot el que estem fent. I tot el que hem explicat aquí aquesta tarda i les moltíssimes coses que no hem pogut explicar, però no passa res perquè les anirem explicant, les anirem treballant, les anirem desenvolupant col·lectivament, les fem també per ells, pels nostres fills i les nostres filles, i per això em semblava important dir-vos que el meu fill fa 4 anys i que per mi això també és molt important. I acabo en aquesta mateixa línia citant Eduardo Galeano, un altre imprescindible i com no podria ser d'una altra manera. Un estimat periodista i escriptor, amant també d'aquesta ciutat, i que en una de les seves sentències, que ja ens acompanyaran per sempre, va dir quelcom que no és que em recordi, sinó que em sembla l'essència, potser una de les millors definicions que podríem fer de Barcelona en Comú. I és que mucha gente pequeña, en lugares pequeños, haciendo cosas pequeñas, pueden cambiar el mundo. Y yo diría que ahora además debemos cambiar el mundo. Muchas gracias.